Hem perdut una mica d'estabilitat en el que és l'entorn d'entrenament, sobretot perquè primer va haver-hi la parada de Nadal i després que havíem de reiniciar la Lliga hem tingut 2 aturades per Covid i això ens ha dificultat l'entrenament a l'últim mes. Crec que el mes de gener hem pogut entrenar 7 o 8 vegades en total, això sense comptar aquesta setmana que sí que l'hem fet sencera, i a nivell físic l'equip està tornant a donar un pas endavant. Òbviament a aquest nivell de competició les aturades es noten, si a sobre són prolongades encara es noten més, i estem en això, intentant. Al final no podem escurçar el procés ve determinat per la quantitat de setmana que entrenes, i pacientment estem continuant o tornant a donar-li un plus a l'equip a nivell físic. Òbviament el fet de jugar a casa és positiu, perquè tots els equips a casa solen ser més forts del que ho són a fora. És cert que aquí hem tingut molt bons resultats i crec que això sempre ens dona un plus per agafar més confiança per afrontar el partit de demà, però ja et dic, el que és estrictament necessari i el que no es pot repetir i el que no es pot tolerar gairebé dins de l'equip és no ser nosaltres mateixos i és no tenir la capacitat de plantejar els partits al màxim nivell competitiu del minut 0 al minut 90. Sempre es diu, hòstia, demà és molt important guanyar, s'han de treure els 3 punts. Demà pot passar qualsevol cosa, serà un partit molt igualat, però demà el que sí que és innegociable és que l'equip torni a treure aquesta ambició, aquest caràcter, aquestes ganes de voler fer-ho bé, de voler competir, de voler incomodar el rival, de voler generar més ocasions que ells, de voler que te'n generin menys, i amb el còmput global de tot això, normalment, per la tipologia d'equip que som nosaltres, normalment sempre tenim més oportunitats de sumar 3 punts. Pel que fa al rival, un dels equips forts del grup, no és cap notícia, però estan allà, estan com nosaltres, tenen grans jugadors, nosaltres també en tenim, ells volen guanyar, nosaltres també, ells venen d'una victòria, nosaltres no. Serà un tema de qui apreti més, qui vulgui més i qui tingui més ganes i més decisió, s'han de donar els 3 punts, i crec que serem nosaltres.